Només la meitat dels càmpings de Catalunya tenen un pla d'emergència. Són protocols per situacions greus, com ara les inundacions a Biescas, a Osca, o l'explosió d'un camió cisterna davant dels Alfacs, al Canà. Fins ara aquest tipus de plans ni tan sols existien. L'Associació de Càmpings de Girona n'ha impulsat un. Girona, Bàrbara Julve, bon dia. Hola, bon dia. Fins ara cada càmping gestionava l'emergència pel seu compte i com podia. Ara hauran de trucar als serveis d'emergències i els coordinaran Protecció Civil i el Gabinet de Crisi de l'Associació de Càmpings. El pla s'activarà per incendis, plagues i pluges torrencials i també en casos d'abusos sexuals o assassinats. El gerent de l'entitat, Ferran Sallabona, subratlla per què és important aquest pla. Són declaracions a RAC1. No en fem de res, de seguir invertint en promoció i en difusió i de que el sector càmping estigui on ha d'estar, si després per qualsevol coseta que pugui passar en algun dels nostres càmpings, ja sigui associat o no, ens ho tira tot per terra. S'han adherit al protocol un total de 80 càmpings de l'Associació de Càmpings de Girona, que representen un 66% dels que hi ha a Catalunya i més d'un 25% dels de l'estat espanyol. Gràcies, Bàrbara, bon dia. Bon dia.